això sí, algunes cançons. I ho fem perquè aquest concert ens han dit que coincideix amb el número 1000 dels que porta el Jordi Soranyes. Com sabeu, el Jordi va ser un dels fundadors d'aquest programa l'any 89 i després de la seva trajectòria radiofònica amb aquesta i altres emissores també va continuar amb la trajectòria televisiva i se'l coneix com un videoperiodista que no para de seguir els concerts dels grups. Què me'n dieu del fet que gent com en Joan Amèric interrompi una actuació feta fa uns anys a Tarragona per acostar-se a peu d'escenari a donar-li la mà? O, per exemple, que en Víctor Gioconda demani des dalt de l'escenari un fort aplaudiment per ell en veure'l entrar a la carpa d'aquest passat senglar, o que tingui l'honor que tot un Titot i un Carles Belda li hagin dedicat un dels seus populars garrotins als vestidors de biquini. Diu, tu estàs fet un fiero, jo no sé com t'ho has apanyat, tu estàs a tot arreu, tu ets com Déu Sugranyes. I a mi m'agradaria que em paguessin tantes canyes com a vídeos té a casa, té en Sugranyes. Déu-n'hi-do, Jordi, el que demanen. El Titot de Brahms demanava que volia que li paguessin tantes canyes com vídeos tens. Els estudis de l'Ariel Santamaria, un personatge, un músic, doncs, que la gent de Reus de ben segur coneix sobradament i que un cop més, doncs, saludem avui per dir-te, doncs, primer que tot, bona tarda. Hola, bona tarda. Un primer tema que es titula El Juanchi, periodista, entre cometes, la balada d'en Jordi Sugranyes, i la segona cançó es titula A Cal Jofré. Doncs bé, Començarem amb la primera. Sí, amb la balada d'en Jordi Sugranyes. La tocarà amb el meu estil inconfundible. Un dia que jo estava tocant en un poble del Baix Camp, vaig veure una llumeta que es movia entre el públic. Era un paio que estava gravant amb una càmera Handycam. Era un reporter aficionat d'un programa que es deia Tot Va. Antonella Llorenç, sí, i ens farà els cors i unes coses més. I una plorava i volies prendre el vol i a l'univers i arques nit de vent ponent clamen guerres, clamen morts i descontent. Bueno, doncs, escoltem-lo. En fi, ja no tinc por. 1, 2, 3.